De la moció completa, clar, de la moció completa tenim dubtes perquè clar que nosaltres també estem a favor, com ha dit Carmen, per suposat, en aquest cas que queden beneficiats tant els destinataris com els pares, les mares que composen a CIPSA, però els treballadors, però clar, també hi sabem, i l'alcalde també li consta, que la mateixa conselleria també ho està. Vull dir-te, la conselleria s'ha reunit amb les famílies, s'ha reunit amb CIPSA, s'ha reunit amb el senyor alcalde i li ha explicat les solucions que pot haver. Vull dir-te, s'ha plantejat que el problema pues bueno, això té fàcil solució, bueno, fàcil solucions no, té tres vies. Una és la via de que, com ha dit Yolanda, a partir del 2018 se torna a obrir una altra volta la licitació. Clar, això seria pues, un valor que, perdoneu per la metàfora, però per a que ho entengueu, un valor punxat que li pegues una patada i te l'has de tornar a trobar i vindrà una altra vegada el problema, i això no garantissa que a CIPSA tinga en este cas pues, el control o en este cas la gestió del centre. Les altres opcions que jo pense que són les més viables és la reversió a la xarxa pública, la qual pense que seria la més, en este cas, la més acceptable, i és la que la conselleria ens fa saber que és la que ells estan a favor. Però n'hi ha una tercera opció que també, que se diu de mutuació de manial, i en este cas que seria que la gestió passa a ser de l'Ajuntament, que també podríem pues, debatre-la i negociar-la, perquè vull dir, podem estar a favor en que la conselleria estiga i faci tot el possible, però també nosaltres tenim una solució plausible en aquest cas. Per això pensé, i com tinc dubtes, votarem abstenció d'esta moció.